Vinga, doncs jo intentaré ser breu, perquè ho faré molt sintètic, i començaré dient que, en principi, parlo en condició de presidenta de la secció filològica, és a dir, que no faré una exposició descriptiva, simplement, del que hi ha, etcètera, etcètera, sinó que donaré alguns indicis, que em sents bé, Albert? Sinó que donaré alguns indicis dels treballs que estem duent a terme i dels projectes que pensem dur a terme en un futur, en un termini, jo diria, mitjà o bastant a prop. Observeu que el títol de la conferència és cap a un diccionari inclusiu i cooperatiu. Només poseu èmfasi en dues expressions, cap a i nou, perquè és cap a un nou diccionari, això, inclusiu i cooperatiu, cap a i nou. Cap a, què vol dir? Vol dir que no és un diccionari fet, no és un diccionari ni tan sols que tinguem en curs des del punt de vista de l'elaboració del diccionari, sinó que és, de moment, un conjunt de reflexions, un conjunt de debats, un conjunt de documents aprovats que han de nodrir el que ha de ser el projecte del nou diccionari normatiu, que una comissió de perfil lexicogràfic, de membres de la comissió lexicogràfica, posaran en marxa des d'ja, des d'ara, i presentaran a la comissió lexicogràfica perquè la comissió lexicogràfica digui la seva, i després es presentarà, en tot cas, en el ple de la secció filològica. Aquest és el sentit de cap a el compromís que nosaltres tenim. Quan dic nosaltres, vull dir almenys en aquesta candidatura, la candidatura que encara ens queda 2 anys i mig, és que sí que al final de la candidatura el projecte del nou diccionari normatiu estigui redactat. I que estigui encetat o no dependrà dels recursos humans que s'hagin alliberat prèviament perquè hagin pogut posar en marxa l'elaboració ja d'aquest diccionari normatiu. Aquesta és la primera cosa. I després, nou. Esclar, lògicament, quan parlem d'un diccionari nou, ens hem de plantejar si cal o no cal un diccionari nou. Si cal o no cal un diccionari nou. I quines passes hem fet i quines s'hauran de fer perquè aquest nou diccionari sigui una realitat. I això, bàsicament, és la introducció. I seguiré el guió següent. Ja veureu que és molt simple. Espera't, ara em torna a passar a mi com a tothom. No. Costat esquerre? No, no, què? Ah, això és el dret. Sapiria com el tingui. Bé. Parlaré primer dels diccionaris institucionals, el sentit de diccionari institucional, dintre del qual situaré el diccionari d'orientació normativa. Observeu que institucional i normatiu no és necessàriament la mateixa cosa. En segon lloc, parlaré dels diccionaris institucionals catalans, en el sentit que vegeu clares quines són les línies de continuïtat lexicogràfica que hi ha hagut dintre de l'Institut i que són les que conduiran, perquè ho entengueu bé, que conduiran en el que serà el projecte del nou diccionari normatiu. Després plantejarem els canvis que s'han produït en les mentalitats, en les relacions, en les correlacions de forces, etcètera, etcètera, des d'un punt de vista de tot el territori catalanoparlant, dels països catalans, per dir-ho d'alguna manera, per veure si determinades proposicions o propostes són possibles, i acabaré dient cap a aquest nou diccionari normatiu quins elements bàsics, en principi, han de figurar en aquest projecte de nou diccionari. Comencem sobre els diccionaris institucionals. Mireu, jo sempre començo els... Avui no us penseu que porto els papers gaire arreglats, però jo sempre començo normalment les conferències emmarcant les coses. Abans ja he dit que situaré els diccionaris normatius dins dels institucionals i els diccionaris institucionals dins dels diccionaris. Per tant, comencem per l'ABC, i l'ABC és un primer principi que és observable, que és innegable, que són, continuant amb aquesta obsessió sobre la paraula polidiversitat,
que els diccionaris són obres que no només són polièdriques, sinó que són multipolièdriques. Són multipolièdriques perquè ens els mirem com ens els mirem, sempre surten classificacions diferents. Si ens els mirem des del punt de vista de la seva condició, poden ser obres lingüístiques, obres pedagògiques, obres discursives, obres ideològiques, obres didàctiques, obres literàries, obres culturals, etc. Que ens els mirem des del punt de vista de la funció, poden complir funcions de tipus lingüístic, de tipus cognitiu, que traduït podria ser... poden servir per resoldre problemes de traducció, poden servir per interpretar textos, poden servir per redactar textos, poden servir per consultar determinades opcions lingüístiques, poden servir per l'educació, poden servir fins i tot per estendre un determinat model de cultura, etc. Que ens mirem des del punt de vista de l'estructura? Doncs tornem a una altra classificació. Tenen la seva part gràfica i en alguns casos fins i tot hi pot haver algun element de tipus fònic. Encara prèviament, són resultat d'una estructura, d'una triple estructura, la macroestructura, la microestructura i la paraestructura. I a més, si ens posem dintre de cada un d'aquests tres elements, com per exemple en aquest cas la microestructura, ens hi trobem aspectes gràfics i de vegades, com deia, notes de caràcter fònic, morfològic, informació morfològica, dades de tipus sintàctic, dades de tipus pragmàtic i fins i tot en alguns casos sempre s'hi pot escolar i per alguns és bo i per d'altres és negatiu que s'hi escolin notes de tipus enciclopèdic. Que ens ho mirem des del punt de vista dels usuaris, perquè vegeu com es va desplegant. Si ens ho mireu des del punt de vista dels usuaris, tant poden anar adreçats a públic general, com poden anar adreçats a un públic expert, com poden anar adreçats a un públic escolar, etc. etc. En fi, que la poliedricitat dels diccionaris com a obres complexes està del tot demostrada. Però observeu que els diccionaris, més enllà de les possibles opcions que dintre de cada desplegament nosaltres puguem dir, jo vull fer un diccionari que sigui adreçat a tal, que vagi, que contingui informació d'aquest tipus, etc, etc, hi ha una qüestió que és bàsica en els diccionaris, és que són un tipus, són un gènere, però a més tenen un valor social. Els diccionaris no són obres qualsevol, els diccionaris són obres que volen reflectir la llengua i, per tant, explícitament poden tenir un determinat valor o bé implícitament el gran públic sempre els dona un valor. D'aquí que sigui tan delicat què s'inclou i què no s'inclou en un diccionari, tot i que hi ha d'haver diccionaris de molts tipus, com després veurem. Per quina raó? Perquè la tendència, i sobretot en llengües en situacions sociolingüístiques determinades, la tendència del públic sempre és interpretar que un diccionari estableix alguna mena de patró, alguna mena d'orientació. I podeu dir, és que això és falta de formació dels parlants o falta de formació dels ciutadans o dels usuaris. Bé, però és una realitat. Per molt que un diccionari tu diguis que no és normatiu, quan algú consulta un diccionari, o no es digui explícitament que és normatiu, ni orientatiu, ni que vol establir el bon ús, quan un consulta un diccionari, sense adonar-se'n, li fa confiança en aquell diccionari. I això és un element que hem de tenir en compte. Per això us he dit que aquesta condició, que li deia valor social, ha d'estar al màxim d'explicitada possible quan jutgem, quan diguem com hauria de ser un diccionari i quines paraules hauria de contenir un diccionari. Dit això, quina és l'especificitat dels diccionaris institucionals? Doncs com ho diu la pròpia expressió, que al darrere hi ha una institució d'unes determinades característiques. Normalment és una institució que s'ocupa de la llengua i a més que deu tenir una determinada autoritat, diguem-ne, formalitzada a través del que sigui. Digueu, per exemple, la normativa de l'Institut d'Estudis Catalans està recollida en una llei del Parlament de Catalunya en què diu que el govern seguirà, posa com a referència que s'ha de seguir les normes de l'Institut d'Estudis Catalans, és una explicitació, però després hi ha altres possibles maneres d'indicar-ho. Per exemple, una institució i per tant les obres que fa
poden arribar a adquirir una determinada autoritat moral. En aquest cas, en el cas que ens concerneix, que és el de la llengua catalana, és evident que el caràcter històric de l'Institut d'Estudis Catalans, que en un moment determinat va constituir una estructura d'estat, d'aquell estat de la mancomunitat o prèvia a la mancomunitat i tal, li ha conferit un pes històric, que és el que fa que actualment es reconegui que té una determinada autoritat moral sobre la llengua. És evident que aquesta autoritat moral, a part de la història, li confereixen els parlants. Per tant, també en la mesura en què aquesta institució compleixi més o menys les expectatives dels seus usuaris, dels seus parlants, afirmarà, confirmarà, consolidarà molt més aquesta autoritat moral, o bé al contrari, a poc podrà anar perdent una determinada autoritat moral. Posem, per exemple, el cas de França, en què el que és el diccionari de l'Acadèmia Francesa és un diccionari molt menys visitat i molt menys seguit que no pas els dos grans diccionaris que són el Robert i el Larousse. Per tant, l'autoritat que es dona en una obra de vegades no ve determinada per la institució, però sí que moltes vegades va lligada a una institució si aquesta institució actua d'una determinada manera. Dit això, al darrere de cada un dels diccionaris institucionals, torno a dir, siguin o no siguin normatius, que després ja ho veurem, sempre, lògicament, hi ha un model de llengua. Només cal que, però, l'hem d'inferir, aquest model de llengua. Normalment, els models de llengua no estan explicitats mai des del pròleg o des de la introducció. Els models de llengua s'extreuen, s'infereixen de com s'han representat les dades al diccionari, quines seleccions s'han fet i de quina manera s'expliquen i què s'ha deixat de banda o què s'hi ha posat. Per tant, establir el model de llengua, que pot ser una operació reflexiva prèvia a la confecció d'un diccionari, normalment no és mai complet aquest model de llengua, sinó que és després d'aquesta passa, després de la confecció d'aquest diccionari, que anar estudiant una a una totes les qüestions que han marcat tot el seu procés de confecció, que va, sempre dic el mateix, que va en aquella tipologia genètica de Rei, que deia fer un diccionari, deia ell, no és, ho he dit moltes vegades, per tant m'ho heu sentit dir, perquè jo trobo que és molt útil. Diu, es poden fer classificacions de diccionaris? Sí, podem agafar tots els diccionaris que hi ha al mercat i anar fent piles per les coincidències que presenten entre ells. I a partir d'aquí nosaltres podem establir una categorització de diccionaris, però ho podem fer d'una altra manera. I és, imaginem el procés de confecció d'un diccionari. Un procés organitzat en fases, en cada una de les quals, dintre d'aquestes fases i subfases, com diré ara, tu prens unes decisions. Per exemple, si dues parts absolutament indispensables d'un diccionari, perquè si no, no compliria les condicions del gènere, són que tingui una macroestructura i que tingui una microestructura, amb els tipus d'informació que hi hagi, doncs anem repassant. Què vol dir que tingui una macroestructura? Doncs em plantejo d'on trec les dades, quina selecció faig de les dades que he trobat, com les represento i com les ordeno. I després, a l'inrevés, quan ja passo a la microestructura, quina selecció d'informacions hi posaré, com les represento i com les ordeno. Fixeu-vos que a cada una d'aquestes, dintre d'aquests dos blocs, macro i micro, cada passa obre la porta a decisions, a seleccions, a tries. I és en funció de les tries que nosaltres anem fent que en surti un diccionari o un altre. Dit d'altra manera, si la tipologia clàssica, la classificació ortodoxa i històrica dels diccionaris significava només fer piles, només fer grups, només fer tipus de diccionaris a partir dels diccionaris fets, aquesta manera d'observar més dinàmica obre la porta a crear nous tipus de diccionaris, perquè els tipus de diccionaris no formen part d'una llista tancada ni acabada, sinó que sempre n'hi pot haver de nous. Vale? Per tant, el que volia dir amb això és que si nosaltres, després de totes aquestes fases, fem una reflexió a posteriori davant d'un diccionari, com vam fer amb el Diccionari General de la Llengua Catalana abans de començar la redacció del DIEC, abans de redactar, i
per a cada un dels aspectes relatius a la macro i a la microestructura. I dintre de la microestructura hi ha anant fins al fenomen específic. Diem, havíem de fer l'actualització del Fabra, per tant ens vam plantejar què devia fer Fabra per... Quina decisió va prendre Fabra sobre les fonts de què disposava? D'on va treure les paraules? D'on va treure les unitats que constituirien entrades? I després, quina selecció va fer de tot aquest munt d'informació que podia recollir? I després, com les va representar el diccionari? Per exemple, Fabra té entrades, com sabeu, que són formants cultes. Bé, això és una decisió. Per tant, i com la traiem, com la s'extreu aquesta decisió sobre la base de veure què és el que va fer, què va ser la feina feta, i en la microestructura passa igual, fins a arribar al detall de dir com va tractar els adverbis en el diccionari, quins adverbis hi va posar, hi va posar tots els adverbis en ment o no, només uns quants, i si només hi va posar uns quants, per quin criteri hi va posar els que va posar i no els hi va posar tots? I és a funció d'això que vas extraient i et surt el model de diccionari i a través del model de diccionari i quina idea devia tenir de la llengua. Recordeu que érem en l'època en què sobretot es tractava de la depuració de castellanismes, per tant, quina idea devia tenir de la llengua per fer el diccionari que va fer. Doncs bé, un diccionari... tots els diccionaris institucionals, de la mateixa manera que tots els diccionaris d'autor, tots, al darrere tenen un model de llengua, explícit o implícit, per les tries que fan. És veritat que de vegades és caòtic, per tant, que d'una banda o per uns aspectes podem dir, ostres, és un tipus de diccionari que tendeix a això, i en canvi després tenim dades contradictòries. Però un diccionari sistemàtic, un diccionari ben fet, realment ha de ser internament harmònic. Per tant, ha de ser harmònic, ha d'anar d'acord, no es pot contradir amb la idea que hi ha, que tens de la llengua i que vols representar a través d'aquelles entrades de diccionari. Quan un diccionari institucional, en aquest cas, explícitament es manifesta que vol explícitament, fixeu-vos que he dit, tots els diccionaris orienten l'ús, desenganyem-nos, i si no ho fan... Els parlants, els consultors s'ho pensen. Quan hi ha una voluntat explícita, una declaració explícita, que el que es vol és orientar l'ús, és aleshores quan es tracta d'un diccionari que el que recull és allò que aquí en diem normativa i en altres llocs n'hi diuen estàndard, tot i que de vegades hi ha matisos diferents entre l'estàndard i la normativa, com després a la millor tocarem. D'acord? Per tant... Dintre dels diccionaris, els diccionaris institucionals, en una institució molts tipus de diccionaris, diversos, no hi fa res, i dintre dels diccionaris institucionals, aquells que tenen la voluntat explícita de devenir referència, que és el que aquí, en aquest país, n'hi diem diccionaris normatius, no diccionaris institucionals, perquè l'etiqueta diccionari institucional és molt més àmplia que l'etiqueta diccionari normatiu. I ara passaré a la segona qüestió, que és, i els diccionaris, bé, veieu que vaig de pressa, vaig al gra, els diccionaris, quins diccionaris institucionals, no dic normatius, té la llengua catalana en aquest moment, institucionals? Doncs mireu, en tenim, el panorama que nosaltres tenim és, Fabra, en tenim de normatius i de no normatius. Fabra, l'any 1932 va publicar el Diccionari General de la Llengua Catalana. Ara aquí tenia dibuixets d'això, però no m'hi entretinc, perquè tots ho coneixeu. Si cal, després ja els passarem tots alhora, no? El 1932 va publicar el Diccionari General de la Llengua Catalana i l'Institut el va adoptar com a propi. Per tant, el Diccionari de la Llengua Catalana va esdevenir el diccionari referencial pel bon ús en català, per dir-ho d'alguna manera. Sabem que l'any 1995, ara observeu com passo per damunt del diccionari d'enciclopèdia, tan útil, tan important per la lexicografia catalana posterior, però no institucional. I aleshores, passant d'aquí, passem directament ja al DIEC 1, 1995 al carrer, i al DIEC 2, 2007 al carrer. Observeu que del DIEC 1 al DIEC 2 hi ha molt poca diferència numèrica,
En el DIEC1, 67.000 entrades, 67.500, i en el DIEC2, 70.000. Per tant, total 3.000 entrades més. I 16.000 subentrades en el DIEC1 i 17.000 en el DIEC2. Per tant, un salt petit des del punt de vista quantitatiu. Ara, això sí, en el DIEC2, amb dos elements que són molt importants. El primer és que els criteris que s'havien establert pel DIEC1 es van poder aplicar a la totalitat del diccionari, perquè en el cas del DIEC1 no es van poder aplicar més que a la part nova que s'entrava al diccionari. I segon i molt important, la numeració de les excepcions. Fixeu-vos que la numeració de les excepcions era un criteri que contravenia el que havia fet Fabra. Perquè en l'estudi què havia fet Fabra, ja que havia de ser una actualització del Fabra, què havia fet Fabra pel que feia a la numeració de les excepcions, Fabra no havia numerat les excepcions. En el DIEC2 es va decidir, perquè la gent ho va demanar, fent crítica del DIEC1, i aleshores es va introduir aquest criteri que d'alguna manera ja no era criteri Fabra, era una cosa posterior. I en canvi es van mantenir molts altres criteris que s'hi venien de Fabra, com per exemple el fet que no hi hagués cap etiqueta d'ordre temàtic, ni cap etiqueta d'ordre dialectal com a tal, com a etiqueta. Per tant, el DIEC1 no és altra cosa que el resultat d'aplicar els criteris que suposadament, perquè és fruit d'un estudi, suposadament havia fet Fabra per a la confecció del diccionari general, i es van aplicar en aquest nou diccionari que va ser després el DIEC1. I el DIEC2 el que va fer va ser continuar amb la mateixa base de dades del DIEC1, que encara funciona, i continuar la feina sobre introduint una sistematització i la numeració de les entrades. I algun ajustament terminològic, perquè els experts que de la primera edició del diccionari havien col·laborat, alguns bé, però d'altres d'aquella manera, en la segona edició del diccionari es van posar les piles i van cooperar d'una manera molt més sistemàtica. Ara fixeu-vos en una cosa, quin és avui dia, avui, el diccionari de referència de l'Institut, per tant, el diccionari de referència normativa, el DIEC2. Diem el DIEC2, molt bé. D'on ha sortit el DIEC2? D'una línia que va Diccionari General de la Llengua Catalana, DIEC1 i DIEC2. Per tant, el diccionari de referència que tenim avui beu bàsicament de la tradició i beu bàsicament, fora d'alguns casos, dels criteris que Fabra va establir, suposadament, per al Diccionari General de la Llengua Catalana. Ara fixeu-vos en una cosa. L'any 2001 surt, abans de sortir el DIEC2, surt el Diccionari Manual de la Llengua Catalana, que conté 35.484 entrades i 5.225 subentrades. Què representa el Diccionari Manual de la Llengua Catalana? És un diccionari normatiu? És normatiu en la mesura que tota la informació que conté el diccionari manual està continguda, grosso modo, en el diccionari, en el DIEC2. Des d'aquest punt de vista es pot dir que és normatiu, que té valor normatiu, perquè no contravé, fora de casos que es puguin haver escapat, però no contravé, en principi no contradeix el DIEC1. Per tant, era en el fons, diccionari manual. Ah, és que ara em mires estranyada i jo dic, ara m'he equivocat i he dit una altra cosa. Diccionari manual. Aleshores, què vol dir això? Vol dir que el diccionari manual, tot i que no és el diccionari de referència, és un diccionari que té valor normatiu. Observeu com anem desplegant una sèrie d'etiquetes que comencen a fer-nos matisar què diem sobre els diccionaris i sobre els tipus de diccionaris. Malgrat que no sigui el diccionari de referència, que és i de moment continuarà sent el DIEC2, el DIEC2 és un diccionari de contingut normatiu, perquè tot el que s'hi diu es pot derivar del DIEC2. Molt bé, fins aquí acabem amb els diccionaris que tenim al mercat, per dir-ho d'alguna manera, i només em queda
el diccionari descriptiu de la llengua catalana, que també la tenim al mercat i que ja us anuncio que ara el mes de maig, si no recordo malament, em sembla que és el maig, es presentarà públicament, es farà una presentació pública, eh? I que hi esteu tots convidats. Aleshores, com surt el diccionari descriptiu de la llengua catalana? Ep, aquí tenim una altra línia diferent. Abans hem dit que hi havia una continuïtat entre diccionari general, que era la referència, DIEC 2, que és la referència, amb el manual que es deriva de... I ara diem, es confegeix un corpus textual de la llengua catalana que comença als anys 80, el 85, 84 o 85, ara no me'n recordo ben bé de l'edat exacta, si és 84 o 85, i no és un diccionari, és un corpus textual. I aquest corpus textual forma part d'un projecte en què es diu que es fa un corpus textual amb finalitats lexicogràfiques, és a dir, per després poder elaborar un diccionari descriptiu de la llengua catalana. I el procés ha seguit aquest curs. Per tant, el corpus textual de la llengua catalana i directament connectat amb el corpus textual, derivat del corpus textual, el diccionari descriptiu, amb totes les possibilitats que ofereix un corpus quan a seleccionar la nomenclatura a partir de la freqüència, de la distribució, etc, etc, etc. Tenim en marxa, doncs, dues línies, una que comença en el corpus i l'altra que comença lexicogràfica pròviament, que comença una que no és lexicogràfica, que és textual, però que desemboca en un recurs lexicogràfic, i una altra que és tota lexicogràfica, que desemboca en el DIEC 2, que és el diccionari de referència. Què suposa el diccionari descriptiu? Com el seu nom, el seu títol indica, és un diccionari descriptiu, per tant, explícitament diu, ep, jo no sóc un diccionari normatiu, jo no tinc la pretensió de ser un diccionari normatiu. Per què? Perquè jo agafo com a font totes aquelles dades que estan recollides en l'ús en el corpus textual de la llengua catalana. D'acord? Per tant, tenim dues línies de diccionaris que són de diferents característiques, de diferents tipus. Un referencials i l'altre no referencial, el diccionari descriptiu. Què s'està elaborant en aquest moment? En aquest moment s'està elaborant un altre diccionari, que és el diccionari manual 2, es diu. Sempre diem diccionari manual 2. És clar, el nom de diccionari o el títol de diccionari manual 2 et porta a pensar que serà una derivació o una continuació del diccionari manual 1, de la mateixa manera que el DIEC 2 va ser una complementació i un refinament del DIEC 1. Però no és veritat. És a dir, que segurament portarà un títol canviat perquè no té res a veure amb el diccionari manual 1, sinó que, de la mateixa manera que abans hem dit que hi havia aquesta continuïtat en la línia de Fabra fins al DIEC 2, s'ha establert una continuïtat entre el corpus i el que serà el diccionari manual 2 amb el component del DIEC 2. DIEC 2 i diccionari descriptiu nodreixen, obren la línia d'un diccionari diferent des d'aquest punt de vista, que és el diccionari manual 2. Observeu, doncs, només perquè situeu les coses, que el diccionari manual 2 serà un diccionari normatiu de la mateixa manera que ho era el diccionari manual 1, des d'aquest punt de vista. Institucional sí, i normatiu també, en el sentit que tot el que hi haurà en el diccionari manual 2 està contingut o es pot derivar del DIEC 1, que continuarà sent el diccionari de referència. Vale? Ara bé, totes les entrades estan representades d'una manera completament diferent, més pròxima a la representació al diccionari descriptiu, no idèntica, eh? Però més pròxima, tenia exemples, però no els posaré perquè és molt tard. El diccionari descriptiu té més a veure amb la informació, amb la riquesa d'informació que conté el diccionari descriptiu, que no pas amb la manera de representar les dades que figura encara ara en el DIEC 2. A continuació de tot això és on surt la necessitat de fer
Sí? Ah. Un nou? Ai, perdó, perdó. No, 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 si ja m'està bé, és igual, no et preocupis perquè jo... Sí, vale. Doncs és aquí quan surt la necessitat de fer un nou diccionari normatiu. I les persones podem dir, per què un nou diccionari normatiu? És necessari fer un nou diccionari normatiu? Fixeu-vos que dic un diccionari ja normatiu i de referència, perquè el nou diccionari normatiu, la pretensió, l'horitzó, és que sí que substitueixi el DIEC II. Però aquest nou diccionari normatiu veurà del corpus, del DIEC I i del diccionari manual II, on s'ha fet ja la primera provatura sobre com podria ser aquest nou diccionari normatiu des d'un punt de vista tècnic. Per tant, restringeixo el que dic, des d'un punt de vista tècnic. Tenim més diccionaris en el, institucionals catalans? Sí, el diccionari normatiu valencià. Nosaltres tenim el diccionari normatiu valencià, 93.342 entrades. Primer, que conté tot el DIEC i conté més coses, és a dir, ultrapassa el DIEC, però el DIEC hi està tot contingut, i que la versió digital es va publicar, com sabeu, va ser la primera el 2014 i la versió impresa va ser del 2016. Per tant, aquest és el panorama institucional que tenim. Però institucional no vol dir normatiu, i de referència inclou normatiu, però normatiu no inclou de referència. Jo no sé si m'he fet entendre per posar cada cosa una mica en el seu lloc, perquè és important, i jo veia que aquest matí es deien de vegades coses que creuaven, que barrejaven els conceptes, com per exemple el fet que si el NADIC va ser un projecte que havia de desembocar en 1.000 diccionaris, ai, perdó, diccionaris, en 1.000 neologismes diccionaritzables per al DIEC, vol dir que hi ha d'haver criteris restrictius, perquè el DIEC és el diccionari normatiu i de referència, i per tant al darrere hi ha uns criteris. I els criteris en què es judiquen o es valoren els neologismes que hi han d'entrar han de ser criteris que siguin harmònics en relació als criteris que s'han tingut en compte per admetre en el passat altres neologismes dintre del DIEC. I passo a l'últim punt. És evident que cada recurs és fruit d'un determinat context i d'unes determinades possibilitats, fins i tot econòmiques. Jo us he confessat abans que el nou diccionari normatiu, ni que volguéssim, el podríem començar. Per què? Perquè no tenim diners, no hi ha recursos, tothom està ocupat amb altres projectes, per tant, és impossible. Però, a part de la part econòmica, etcètera, etcètera, el que és cert és que qualsevol recurs institucional és fruit d'un determinat context. I ara estem en un context en què, respecte al moment en què es va fer el DIEC I i respecte al moment en què va sortir el diccionari normatiu valencià, fixeu-vos que dic les dues referències, ha canviat. En primer lloc, avui no hi ha cap mena de dubte i el reconeixement és explícit sobre la unitat de la llengua. I és molt, eh? Sabeu que hem estat molts anys lluitant pel tema de la unitat de la llengua i toquem fusta, eh? Toquem fusta. Però això és un fet inqüestionable. Hi ha més fets que són inqüestionables. Per exemple, allò que en un moment determinat de la lexicografia es podia considerar una tendència cap a la restricció, cap a la bona forma en funció de totes les altres, s'ha reconvertit en una defensa del principi de variació. I no només de variació dialectal, sinó també de variació funcional. Això són dos elements molt importants. Per què? Perquè és una concepció que el sistema de la llengua, el bon sistema de la llengua, per dir-ho, per no posar-hi el correctes i incorrectes, el bon ús de la llengua, no és monolític. Per tant, s'ha de desplegar i ha de tenir en compte algunes variables que aquestes sí que tenen a veure amb l'ús. I és en l'ús geogràfic i en l'ús social. I per tant, no pot ser la normativa no pot ser internament rígida, ha de ser internament variada, ha de ser plàstica.
Per quina raó ha de ser plàstica o flexible? Per una raó evident. Per què? Quan tenim un recurs que va adreçat a un determinat territori, si volem que aquest recurs faci forat i realment s'accepti, els que parlen aquesta llengua que representa el diccionari s'hi han de sentir representats. Si a mi una cosa no em representa, no la trio. És evident. Per tant, nosaltres hem de procurar una representació d'un model de llengua que contingui variació, principi de variació, i que aquesta variació serveixi no només per reflectir la realitat, que ja és variada, sinó per aconseguir l'adhesió, per dir-ho, el reconeixement més que adhesió, el reconeixement dels parlants de tots els racons de les terres en què es parla la mateixa llengua. I això, d'entrada, contribueix a enfortir o a reforçar la unitat de la llengua. Tercera qüestió que també és molt important i és la qüestió dels àmbits d'ús. Tots reconeixem que nosaltres utilitzem la llengua en intercomunicacions d'abast diferent, des de l'abast local a l'abast internacional. Per tant, no necessàriament, de la mateixa manera que ho fem en el formal i informal, no necessàriament quan parlem, quan tenim una comunicació d'abast local o la tenim d'abast interterritorial, utilitzem els mateixos recursos. Per tant, és un altre dels elements que hem de tenir en compte de cara a la confecció del nou diccionari. Que hi ha una selecció o un subconjunt d'unitats que haurà de contenir, que han de servir per fer un ús interterritorial comú, per intercanviar-nos informació entre tots els territoris. I això no treu ni exclou la possibilitat que hi hagi també altres unitats que emprarem d'una manera molt més prioritària, molt més fina, en un àmbit més local, en un àmbit més local i menys interterritorial, lògicament. Tercera qüestió que és important també. Moltes vegades, quan en una situació problemàtica que s'ha d'arribar a un acord, si comencem sobre qui és primer i qui és segon, no hi arribem mai en aquest acord. Per tant, hem hagut de començar des d'una base nova. Què és el que ens interessa? No només a la institució Institut d'Estudis Catalans, sinó també a altres institucions com l'Acadèmia o com la Universitat de les Illes Balears. El que ens interessa és que la unitat de la llengua es mantingui, s'enforteixi i que hi hagi un model de llengua formal d'utilització interterritorial que agafi tots els fenòmens que són convergents en aquest model. I ens interessa això. I això no treu perquè hi hagi un conjunt de mots que, sense arribar al local, siguin intermedis i es puguin voler vehicular per tot el territori amb independència, que es diguin prioritàriament en un lloc o en un altre si són formes de prestigi. Alerta! Aquí comencen a jugar molts factors i, per tant, la situació es fa molt més complexa, però els principis han variat. El que sí que és cert és que avui en dia, intentar discutir quin és el meu terreny i quin és el teu, si jo sóc més o tu ets menys, o jo he començat abans o tu has començat després, o tu has estat creat d'aquesta manera, tu has estat creat d'aquesta altra, etcètera, etcètera, a la meva manera d'entendre és un exercici estèril. Per què? Perquè l'únic que contribueix és a la segmentació i a la separació. Per tant, si volem tendir i reforçar aquesta unitat, hem de començar a pensar en uns altres termes, en què, això sí, en què cada institució tingui exactament l'objecte de treball que li pertoca per mandat. Per exemple, l'Institut d'Estudis Catalans sempre ha treballat sobre la totalitat de la llengua catalana. Per tant, sempre que ha fet prescripció ho ha fet sobre la totalitat de la llengua catalana. I així ho té determinat per un decret del 76. I altres organismes posen el focus d'atenció fonamentalment en un determinat parlar o poden posar-lo en un grup de parlars més o menys acostats, etc. Però hem de saber exactament quin és l'objecte, de tal manera que no hi hagi contradiccions
entre un objecte parcial i una mirada global. Jo crec que, ara no tinc més temps d'aturar-me aquí, però jo crec que en aquest cas la relació que mantenim en aquest moment amb els altres organismes que tenen caràcter normatiu, almenys des d'un punt de vista legal, vulguem o no ho vulguem, i és així, però que sobretot en aquest moment tenen una voluntat de poder arribar, i nosaltres també, de poder arribar a uns acords en aquest sentit que us he dit, doncs penso que s'ha d'acollir d'una manera adequada. Aleshores, quan jo dic o quan he posat el títol de capa un nou diccionari normatiu, m'he referit a una obra que en el context d'aquestes noves circumstàncies, tenint en compte quina és la lexicografia institucional i en el cas nostre de l'Institut d'Estudis Catalans, quines són les dues línies lexicogràfiques que s'han establert, hem d'arribar a fer un projecte, que és el que us he dit, que en un parell d'anys el tindrem, segur que el tindrem definit, en què hi hagi el corpus d'aquestes idees que ara acabo d'exposar, que són principis bàsics, fonamentals, res en contra de la unitat de la llengua. Això no vol dir no acceptar la variació, però sí que vol dir col·locar la variació, col·locar els usos en el seu lloc just perquè no ens separin, sinó que més aviat ens permetin ser clars, és a dir, que tot ho tinguem una mica clar. Doncs aquest projecte ha de contenir una part de corpus, de principis, que són les línies vermelles, han de ser les línies vermelles. S'han d'arbitrar unes estratègies de treball, una metodologia de treball i unes estratègies i una organització de tasques i de treballs que passin pel consens, sempre sobre la base dels principis, que és el primer, i el projecte tècnic no ha de ser altra cosa que el resultat d'aquests principis i aquesta metodologia proposada que va en el mateix sentit. I jo em sembla que si podem, aquí m'havia apuntat una cosa, jo em sembla que si podem actuar d'aquesta manera, tendirem cap a un model d'estàndard mitjanament formal adequat a la comunicació interterritorial, i per això hem d'integrar fenòmens d'estàndards regionals que reforcin el sentiment d'unitat, com per exemple aquestes unitats que tenen prestigi en un territori i que minven la possibilitat que ens segreguem, que cada vegada ens dispersem. Avui algú ha dit, que m'ha fet molta gràcia i llavors ho he relacionat amb això, ha dit, però això és una trampa perquè si comparem, em sembla que era l'Ivan que ha dit, si comparem l'ús per fer recomptes dels manlleus amb els altres, en què ens trobem? Que, esclar, els manlleus competeixen amb molts altres. Doncs jo penso que en un moment determinat nosaltres també ens haurem de replantejar. Ho sento perquè és una cosa, que consti que no és doctrina això, Més aviat és un pensament meu. Com podem superar el biaix que representa la variació, perdó, l'organització dialectal, tenint en compte que és sobre la base de la presència o absència en determinats dialectes que determina si una unitat entra en el conjunt convergent o es queda fora del conjunt convergent. I això que dic, jo sé que a alguns els pot causar una determinada incomoditat perquè hi ha una cosa que és la tradició en el cas de l'organització dialectal. Però jo em fa l'efecte que si la nostra mirada és posada en el conjunt del territori, ens veiem obligats a fer alguns replantejaments que donin més solidesa després a les tries que es fan des d'un punt de vista quantitatiu, quan aleshores la quantificació ja deriva cap a l'entrada o no entrada d'una paraula en el diccionari. I això és el que us volia explicar. Fora dels ninotets que havia preparat per mostrar tots els diccionaris, etc., però és igual perquè no hauria tingut temps tampoc. Gràcies. Ara has de tancar, M'han dit, sí, em pensava que ja s'havia de cloure, però que tenim un temps breu, però un petit temps de preguntes o de qüestions. Per tant, obrim el torn. I si no n'hi ha, no passa res, no n'hi ha. Estem molt cansats.
Doncs ho deixem estar. Puges un moment o no cal? Gràcies. Bé, doncs moltes gràcies a tots per la vostra assistència, moltes gràcies a la Teresa per aquesta conferència final i a totes les persones que han intervingut avui. L'octubre de l'any 1988 vam començar amb l'Observatori de Neurologia, vol dir que l'octubre de l'any... Bé, que estem celebrant els 30 anys, no fos cas que ara fes malament la suma. I que, per tant, avui també volem celebrar-ho i ara aquí fora tindrem una copa de cava i una mica de pastís. I res més, simplement donar les gràcies també a totes les persones que han col·laborat, persones de l'Observatori de Neurologia que han col·laborat amb totes les tasques i amb tota la preparació de la jornada. Moltes gràcies a tots.